dintre que és un miracle que hagi arribat als 5 anys, tampoc penso que pugui créixer molt més i no sé fins a quin punt m'agradaria que creixés molt més, perquè també és aquest punt que fer teatre, aquest punt petit, que jo què sé, pugui haver-hi uns 400-500 espectadors, també és maco. No sé si això creixés més, podríem seguir amb aquesta filosofia. L'acte teatral és una cosa... Vull dir, el que és, la cosa aquesta fugaç que té el teatre, de l'ara i aquí, de la vivència de veure una obra de teatre, d'estar-la mirant i d'això ser un moment irrepetible, que tu recordaràs com recordes vivències de la teva vida i que, en cap, evidentment, tu pots veure un enregistrament d'una obra de teatre, però mai serà el mateix el fet de veure-ho, no? I això és l'arma que té el teatre, que davant d'això la tècnica no es pot fer. Haber llegado a 5 años representa pues una gran felicidad y en un principio pues había muchos menos recursos que actualmente, entonces llegar hasta el 5º año, y se sabe que un festival 5 años seguidos pues es complicado, pero bueno, con que lo hemos hecho siempre entre amigos, básicamente somos colegas que hemos montado esto, la verdad es que siempre es un placer poderlo realizar y 5 veces todavía. To heaven, but I've been told, trying to make heaven my home, that the streets up there are paved with gold, trying to make heaven my home. I'm tramping, trying to make heaven my home. Tramping, trying to make heaven my home. I'm tramping, trying to make heaven my home. Hallelujah, I'm tramping.